I bitllotins ja sempre portar, que l'era el xabon del Maurín, que l'era la cabanya, i partijant m'han fet mai dir una paraula que anava a nin, i mai bitlletes que havia nin. Mi dire que les riu, voliu que vire que butaven, i ja eren pas sigilar, perquè així butaven i sin les xausa. Puntin a driga, puntin a driga, ni a nin, mai sabut com l'era la escritura. Vena tot riga, dues riga, una riga dretxa, una riga travers, e mia mai sabut l'on que l'era escrit. Ma grandi bitlleta porta su e porta giù.